Els cursos CIADE són els cursos de formació de dinamitzadors del Pla Català d'Esport a l'Escola. El Pla Català d'Esport a l'Escola és un programa entre el Departament d'Esports i el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya que té com a objectiu, des de fa 20 anys, promoure l'esport i l'activitat física en els instituts i en les escoles de Catalunya. És una setmana intensiva que estan els alumnes totalment concentrats en estudiar de la part teòrica i la part més pràctica i que estan portant els seus projectes als seus territoris, a les seves escoles, i intentar que sigui algo pràctic i realista. Per què són importants aquests cursos i quina és la seva essència? Doncs bàsicament amb aquests cursos el que fem és agafar aquells alumnes dels centres educatius proposats per part dels coordinadors i donar-los les eines necessàries perquè puguin tenir capacitats després de desenvolupar lideratge i capacitat de traslladar amb els seus iguals les ganes de fer activitat física en espais fora de l'horari lectiu, per tant, amb activitat extraescolar. En els cursos CIADE és molt important tindre al nostre costat professors que són grans professionals on ajuden a tots els alumnes a arribar als seus objectius i a transmetre els valors de l'esport. Els alumnes venen molt compromesos a adquirir uns coneixements que els permetrà el dia de demà desenvolupar la tasca de monitor poliesportiu i dedicar-se a l'àmbit de l'activitat física de manera professional i tindre ja el seu primer sou com a esportistes, en aquest cas des de la docència. Des de la direcció dels cursos i des de Jodic considerem molt important el format d'aquests cursos CIADE perquè més enllà de la formació que fan al llarg d'aquesta setmana intensa aquí a Tarragona hi ha un espai molt important de convivència i de compartir amb altres joves de tot Catalunya la seva experiència i els seus valors. Significa molt per mi, ja que vaig venir fa 2 anys, vaig conèixer molta gent molt especial per mi, que em vaig portar molt bé amb ells, i tornar-los a veure després de 2 anys se'm fa molt especial. El que em va sorprendre més quan vaig arribar a CIADE va ser la multitud de gent, amb les instal·lacions que eren supergrans i tot com està organitzat amb els pistachitos i els naranjitos. Al final, havent sigut un alumne, com vens a Naranjito, és especial perquè pots acompanyar el grup i ajudar-los en tot el que necessitin, qualsevol problema que tinguin, i al final ells aprenen molt tant a les classes teòriques com a les classes pràctiques i poder acompanyar-los des d'una altra perspectiva, havent fet tu el mateix curs que ells, no crec que molts cursos puguin tenir aquesta opció i els cursos CIADE t'ho donen i és una cosa que em sembla molt bonic. I sobretot viure des de l'altre costat, crec que també ets donar-te compte de tot el que hi ha darrere, que hi ha moltíssima preparació, moltíssima coordinació per part de tot l'equip. I que el que busquem és que ells i elles s'ho passin el millor possible. Llavors, al veure que s'ho estan passant bé i que també ho comparteixen amb nosaltres, doncs és una cosa que a mi m'encanta. Més enllà dels coneixements teòrics i pràctics com a monitors d'esport, la convivència que entre ells es genera, la companyonia, les sinergies positives i de convivència, això es perdura per sempre. Coneixen gent de tot Catalunya i això els aporta una descoberta de diferents realitats que els amplia molt el seu ventall. Soc de Cerdanyola. Som de Gironella. Jo sóc d'Alcanar. Soc de Barcelona. On ens hem conegut més amb els companys i les companyes ha sigut fora de l'aula, sobretot per la tarda en les parts pràctiques, ja que ens hem pogut connectar com més entre nosaltres i conèixer-nos, i m'he donat compte que quasi tots ens entenem i això ha sigut molt positiu. Compartir aquestes experiències els hi permet desenvolupar eines de cooperació, de lideratge, de treball en equip i, a més, desenvolupar-se com a persones i com a joves líders, que al final és un dels objectius que es buscava en aquest programa quan es va introduir la figura del monitor poliesportiu, amb l'objectiu que aquests joves utilitzessin l'esport com una eina de desenvolupament personal i, per tant, de creixement com a persones, assolint una sèrie de capacitats i d'habilitats que després podran utilitzar en un futur en el seu espai tant personal com professional, sigui quin sigui el seu sector on s'acabin dedicant. Llavors, ells aprenen la part física de l'esport, però també aprenen la part de la gestió, la part docent, és a dir, diferents criatures que puguin tenir davant seu, com poder començar una sessió, com dur-la a terme, com a dinamitzador o com a gestor, ja que en el CIADE es fan aquests 2 nivells de curs. Em motiva, sobretot, que m'agrada molt ensenyar als petits, sobretot al futbol, que és el que a mi m'agrada, el que porto fent des de petit, i m'agrada veure com des de petits els agrada i van creixent.
Aquests joves, després dels 2 cursos de formació, tornaran als seus instituts, a les seves escoles, als seus municipis, tindran unes capacitats, uns actius que podran aportar a la seva socioesportiva escolar i donar iniciativa i protagonisme als joves en el desenvolupament de les directrius, de les iniciatives esportives de l'institut i del propi municipi o de la pròpia comarca. Per tant, que la veu dels joves tingui presència en tot allò que els hi implica i que els hi significa dintre del programa del Pla Català d'Esport a l'escola i dintre del programa de tot el que és l'esport escolar aquí a Catalunya. Som futur, som organització, som nació i tots som